Gràcies per tornar puntualment després de la pausa de cafè. Ara tenim una sessió amb 5 presentacions, 20 minuts cada presentació, i miraré de ser molt estricta pel que fa al temps. Així doncs, la primera presentació serà a càrrec de l'Anna Vila i de la Cecil Anderson. Si voleu venir cap aquí, si us plau. Cecil té un doctorat en conservació i també és professora a l'Escola de Conservació de Copenhague. I l'Anna també té un doctorat en química, ha estat conservadora i actualment treballa a la Universitat de Barcelona i treballa en l'àmbit de la conservació artística. Endavant. Gràcies, Marcello, per aquesta presentació. L'estudi que presentem avui forma part del projecte Promesa que la Laura ja ha presentat abans aquest matí. L'objectiu de la recerca que presentem aquí és entendre les raons químiques i físiques dels patrons de degradació de 4 quadres de Picasso. L'objectiu és entendre la sinergia entre els materials i els mecanismes de degradació i també la interacció amb el medi ambient. Ja heu vist aquesta diapositiva. És el cronograma del projecte, però també és el cronograma del que presentarem avui. Començarem amb l'explicació de per què hem seleccionat aquests casos, després l'anàlisi global, l'anàlisi no invasiva de les capes i també anàlisi de la pintura de la base i l'estudi dels teixits, l'anàlisi de les fibres i la geometria i finalment agruparem tota aquesta informació, la fusionarem per intentar entendre les raons físiques i químiques per certs patrons de degradació. Els 4 quadres que hem seleccionat són aquests que podeu veure aquí i tots són aquí, forma part de la col·lecció del Museu Picasso de Barcelona. Van ser pintats per Picasso el 1917 en un període de temps curt que Picasso va passar aquí a Barcelona. Com podeu veure aquí, amb les imatges, mostren similituds pel que fa al tema i també pel que fa a la tècnica d'execució, però també el tipus de tela, de pintura i la paleta de colors que va utilitzar en Picasso. Tanmateix, aquests 4 quadres, malgrat les similituds, tenen diferents condicions visuals i també diferents patrons d'esquerdes, com podem veure millor aquí, amb aquestes microfotografies. L'home assegut, el primer quadre, presenta un patró d'esquerdes en tota la superfície del quadre, com podem veure millor aquí, i també Blanquita Suárez mostra aquests patrons d'esquerdes a la superfície, com podem veure en aquestes dues fotografies d'aquí. Però aquest patró d'esquerdes és menys dràstic o menys prominent que el que veiem en el quadre de l'home assegut. El quart quadre és destacable perquè en aquest cas no mostra cap patró d'esquerdes a la superfície i com podem veure en aquesta fotografia en detall mostra una superfície bastant clara i bastant llisa, sense esquerdes. Els 4 quadres, en Picasso els va pintar el 17 i es van conservar a la casa familiar de Picasso, aquí a Barcelona, fins als anys 70. I en aquesta època van ser donats al Museu Picasso. Aleshores, hem de pensar que tots 4 quadres es van mantenir en les mateixes condicions ambientals, però veiem que l'home assegut i aquest altre quadre tenen alguns patrons d'aigua en la part posterior de la tela.
i també la presència de certs defectes també en aquesta part posterior de la tela. Tornarem després a alguns d'aquests elements i aprofundirem en les explicacions. Això només ha estat una petita introducció pel que fa al tema de la nostra ponència. Ara passaré a explicar els anàlisis que hem pogut dur a terme. En primer lloc, la paleta de Picasso, utilitzant aquests quatre quadres. Com podem veure, la paleta és bastant similar en els quatre quadres i també similar al que hem vist a la literatura en altres anàlisis fetes d'altres quadres que Picasso va pintar abans. També vam fer aquesta anàlisi dels blancs i dels marrons, dels quatre quadres, i com podem veure, els marrons tenen un mitjà similar d'agregació, mentre que en els blancs veiem algunes diferències pel que fa a l'oli que en Picasso va utilitzar en els diferents quadres. I també és interessant veure que a Blanquita Suárez hem trobat una possible pintura alquídica, tot i que la va utilitzar més tard als anys 30. Per tant, és quelcom que ens ha sorprès, és quelcom que no sabem d'on ve, però tots aquests anàlisis dels materials, és important fer-los i entendre això per entendre les sinergies entre els diferents materials, tot i que no tenim cap explicació per explicar aquesta pintura alquídica, hem de mantenir aquest fet en ment per entendre més aquests quadres. Pel que fa a l'anàlisi de base, de fons, els quatre quadres mostren una estructura similar, dues capes bàsiques, la inferior rica en aquest mitjà d'aglomeració, però també amb la presència d'algunes partícules que, en funció de l'anàlisi elemental, hem relacionat amb la presència de filer i d'algunes cendres. La capa superior és més densa, menys rica en mitjà d'aglomeració, i en aquestes quadres, l'home assentat, la dona de la cadira i Blanquita Mares, el principal pigment és el plom blanc, sulfat aquí, composat de calci i també un pigment d'òxid de ferro, i per això pot ser que tinguem aquestes diferències pel que fa a la tonalitat d'aquesta capa bàsica superior. Els resultats de les anàlisis dels quatre quadres similars, podem veure un component polisacàrid, una cola animal segurament i possiblement també l'ús d'algun oli secant. Ara li passo la paraula a la Cecil i ella seguirà amb la presentació. Yes, so I don't know if you said... Sí, no sé si havies dit que hi havia zinc. Sí, és per això que estaves esperant, oi? Sí, el que ens ha sorprès a les dues és que en la pintura de les fruites, aquella que no tenia cap esquerda a la superfície, en aquest cas no tenia plom, sinó que el que hi havia era zinc, un compost de zinc, sulfat de bari i un compost de calci. El que no tenia esquerdes a la superfície, hem vist que hi havia un component de zinc a la capa superior i l'altre tenia plom també a la capa superior. Molt bé, ara aquí estem, no?, amb quatre pintures molt similars, emmagatzemades al mateix indret. Van entrar al museu alhora i tenien esquerdes molt diferents, dues amb danys considerables, com podem veure des de la part posterior, però amb patrons d'esquerdes molt diferents. Una no té gairebé esquerdes i l'altra moltes esquerdes.
Per tant, és aquí quan hem de posar les peces del trencaclosques i analitzar-les una a una per poder saber què és el més important quan estem analitzant les esquerdes. I això és el que ens ha explicat en Marion, i és aquí on fa sentit el que ens ha explicat. Estàvem parlant de les coles animals, també ha parlat d'alguns films i del seu deteriorament per causa de la presència de zinc, i en aquest cas podem veure doncs que en un exemple doncs tenim zinc i també tenim diferents coles animals amb 100 microns de densitat. Bé, però la que realment ens interessa és aquesta d'aquí, i bé, ens vam seure conjuntament amb en Marion per veure què és el que havia passat, i vam veure que després d'estar atents als detalls, doncs vam poder observar que aquest és el pic de prolina hidròxica en la nostra anàlisi, el que ens indica que hi ha cola animal, i en aquesta pintura en concret, que és precisament la que més s'ha escardat de totes, hi ha una abundància molt significativa de cola animal. I segurament és la prova, no?, en aquesta mostra que realment és més rellevant, però també és interessant perquè encaixa a la perfecció amb el patró d'esquerda, i això és el que nosaltres volem analitzar amb més profunditat. Bé, quan analitzem l'estructura més profundament i analitzem les teles, els llenços, ens n'adonem que en una de les pintures, el cas de Blanquita Suárez, el que tenim és un segell a la part posterior i posa teixidor. Doncs bé, es tracta d'un proveïdor de material artístic a Barcelona d'aquella època, i és molt probable doncs que hagués comprat la tela allí. Estava treballant en un estudi d'un amic i, per tant, no tenia gaire espai per poder estirar i per poder doncs fer les seves pròpies teles, i, per tant, donem per sabut doncs que els 4 llenços els va comprar aquí perquè són molt, molt similars, pintats en cotó, però no són exactament iguals pel que fa a les teles. Per exemple, aquestes 3 pintures d'aquí podem apreciar que hi ha un teixit obert, és un llenç de teixit obert, i podem veure doncs la quantitat de fils per cada llenç, però en aquesta pintura en concret veiem que hi ha una densitat més gran de filaments en el llenç, i, per tant, hi ha un factor de cobertura més gran, com anomenem. És a dir, està teixit amb més densitat. I això és quelcom que normalment acostumem a dir, veritat. Això és indicatiu doncs d'aquesta mena de teles que són més proclius a patir esquerdes. I és per això que hem vist més esquerdes en aquesta pintura en concret. La Laura i jo vam realitzar un estudi per saber què passa si poses cola en un canvas més tancat o més obert, i ens adonem que correspon amb aquest patró perfectament. Bé, podria parlar-ne més si tenim temps, no? O després de les preguntes, si voleu. Molt bé. Ara tenim 2 coles, no? Tenim la cola i tenim la tela. Molt bé. Per tant, podem apreciar, no?, que hem jugat moltíssim, no?, amb les diferents peces del trencaclosques, i he intentat dibuixar més o menys un mapa per poder saber on està el problema i els danys de conservació. Per l'home assegut veiem les esquerdes que se situen precisament a les extremitats de les barres dels vestidors, preponderantment, sobretot, i en Marion han explicat les raons. I també podem veure aquestes esquerdes aquí dalt a les cantonades. En Marion ha explicat que per causa de la baixa humitat la cola pateix una contracció. També doncs podem veure els claus. Veiem les esquerdes produïdes pels claus. Per tant, això encaixa molt bé amb la pintura, que té una proporció molt elevada de cola. Pel cas de Blanquita Suárez, veiem que el patró és diferent. És la manera com ho veiem
doncs està molt més relacionat amb l'impacte, segurament per la manipulació per part d'algú. A mi algú va portar la pintura portant, doncs, agafant-lo des de darrere del vestidor, amb algunes rascades per aquí al davant. Nosaltres sabem que, sens dubte, és una estructura molt trencadissa, molt vulnerable. Ho podem veure per què? Doncs perquè quan el llenç es va estirar, hi havia doncs, esquerdes aquí. I podem veure també doncs, les marques després d'haver-ho aplicat. Per tant, no cal gaire impacte perquè es creï alguna mena de dany a aquesta pintura. Aquest d'aquí és aquell doncs, que tenia una mica de danys d'aigua i està menys esquerdat en aquest cas. Aquest d'aquí és el que té zinc. No hem vist cap esquerda, però el que sí que apreciem és una pèrdua de pintura que s'ha anat decapant i, en certa mesura, això es pot explicar per la hipòtesi del zinc. Hi ha més de... hi ha una mena d'alimació més gran que esquerdes. Bé, pintures similars, com hem dit, però no similars pel que fa als patrons de degradació, probablement degut a la cola, probablement també per causa de l'entorn i també pel propi llenç. Bé, aquest és el que té més esquerdes. Aquesta és la nostra hipòtesi, no? La quantitat més gran de cola animal, la tensió de la tela i també el teixit de la tela. Veiem que hi ha, en el segon cas, unes pèrdues molt més localitzades, esquerdes molt més planes, més grans. També hi ha carboxilats, potser segurament t'interessa, Manuel. I en aquest cas doncs, hi envien més esquerdes d'impacte. Doncs aquí acabem la meva presentació, i la nostra presentació, volia dir. I aquí el que tenim són els factors més importants que hem pogut descobrir i que acaben afectant, o que pensem que han pogut afectar aquestes pintures, i també tenim notes per futurs treballs i estudiar aquestes hipòtesis amb més profunditat. Moltes gràcies. Perfecte. Molt bé. Heu complert el temps que us havíem donat. Crec que hauríeu de tenir una miqueta més de temps per fer preguntes ràpides. Si hi ha alguna pregunta per part del públic, si us plau. Molt bé, fantàstic. Sí, moltíssimes gràcies. Molt bona la presentació. Tinc un parell de preguntes pel que fa als llenços. Bé, tenim aquesta font, no? I també el tema de l'emmagatzematge, però moltes teles franceses estaven preestirades i sou conscients de si aquestes han estat preestirades o ja venien muntades i han estat preestirades? Heu descobert alguna mena de bibliografia o rebuts de compra on pugueu veure les diferències pel que fa al camp d'absorció o han estat... tensades per Picasso o no? Bé, moltes preguntes, moltes preguntes. Doncs fixa't, nosaltres tenim les mateixes qüestions. Ho vam parlar ahir. Aquest és l'enfocament del nostre estudi pel futur. Perquè encara no sabem grans coses. Una de les coses que realment ens agradaria és poder mirar les pintures de l'amic de Picasso, que va pintar la mateixa època, el mateix estudi, perquè en Picasso li demanava espai a l'estudi. Recordeu com es deia el seu amic? Padilla, Padilla. Això. Gràcies. Doncs ens agradaria trobar una mica aquestes pintures, no? Si estaven emprant ell les mateixes teles, perquè seria un nou abordatge. I també una altra qüestió és saber doncs, qui va realitzar el tensament de les teles i si estaven molt a prop on es posaven els claus.
i segurament es van enmarcar potser abans de que s'estiressin del tot. Bé, és el que esperem, no? No penso que en Picasso ho fes per ell mateix. La qüestió també és saber si estaven fetes a mà, teixides a mà o no, com estava el procés executat. Ho he estudiat pel cas de Dinamarca i d'Europa del Nord, però no en sé gaire el que va passar aquí, com es feia aquí. El que hem trobat interessant és que les quatre pintures tenen la mateixa estructura de fons amb lleugeres diferències pel que fa a la composició del material, però té la mateixa estructura. I eren del mateix tamany? No. Vols dir el tamany? No. Molt similars, eh? No són supergrans unes i altres petites, no, força similars. Molt bé. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies.